aquesta sessió web sobre novetats en la vacunació contra la Covid-19, la importància de la dosi de record i la nova variant Omicron. Soc el Maria Jiménez, de la Direcció General de Planificació en Salut. La sessió anirà a càrrec de Carmen Cabezas, secretària de Salut Pública, i Montserrat Martínez, cap del Servei de Medicina Preventiva. Per a la presentació també comptem amb Aina Plaza, directora general de Planificació en Salut, i amb Conxita Barbeta, responsable d'Atenció Integrada del Departament de Drets Socials. Les preguntes que vulgueu plantejar, si us plau, feu-les pel mitjà de canal de preguntes i respostes del Zoom que teniu aquí baix, no del chat. Les ponents les respondran després de la presentació i les que puguem també les anirem responent durant la presentació. L'Esteve Saltor, que és el cap de Servei d'Estratègia i Comunicació, i jo mateix. Bé, ara ja li passo la paraula a Aina Plaza, directora general de Planificació en Salut. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per la vostra assistència a la webinar d'avui. Jo ara recordava aquest matí que la primera webinar de vacunes la vàrem fer el dia 28 de desembre, un dia després que s'iniciés la vacunació a Catalunya. Justament ja ho sabeu tots, no? Però cal destacar que les persones que viuen en residències i els treballadors es van prioritzar i van ser el primer col·lectiu que es va vacunar. I començaven tot just el dia 27, el primer dia de vacunació. Des de llavors hem anat programant diferents webinars sobre vacunació adreçades a ciutadans, a familiars i a professionals, perquè per nosaltres era una de les iniciatives més importants cara a contenir la Covid. En aquell moment, tots compartien que la vacunació tenia que marcar un abans i un després en la lluita contra la Covid, i realment, en les residències especialment, i realment ha estat així. Avui podem dir que gràcies a la gran tasca que han fet els professionals de les residències amb les mesures de protecció i també a l'excel·lent campanya de vacunació, ha caigut de manera destacada la mortalitat i els ingressos hospitalaris a residències. Però la webinar d'avui vol anar més enllà, no? Perquè no podem baixar la guàrdia i té com a objectiu precisament compartir la importància de la tercera dosi en l'àmbit residencial. I jo crec que és molt important la vostra participació per la rellevància que té. Gràcies a tothom. Conxita, sí. Gràcies, Maria. Gràcies, Aina. En primer lloc, disculpar a la directora general, a la Montse Vilella, per una urgència no pot assistir-hi. Des del Departament de Drets Socials, donar les gràcies. Les gràcies, en primer lloc, doncs, al personal de les residències per l'esforç que realment durant tots aquests 2 anys llargs que portem doncs, han fet amb tot el tema de la Covid. Gràcies també al Departament de Salut i a tots els equips de primària de l'esforç que han implicat el tema de la vacunació. Us ho dic en primera persona perquè aquell 27 de desembre, com deia l'Aina, no? Doncs vam tenir la gran sort de poder ser els afortunats en rebre aquesta primera dosi. Aquell 18 de gener la segona i doncs fa poc, a primers de desembre, aquesta tercera dosi. Recomanar-la és important, és clau. Vull dir, no és el mateix estar vacunats a no estar vacunats. Pots passar la Covid, i us ho dic per experiència, per desgràcia, i no és el mateix si estàs vacunat que si no estàs vacunat. Tots hauríem de vacunar-nos. Si creurà més, si creurà menys, però per experiència podem dir que la gent gran pot continuar endavant. Gràcies a la vacuna poden continuar amb aquesta vida, amb aquests protocols que s'estan traient i la mortalitat, les afectacions, els casos que hi ha, que això la doctora Cabezas ho explicarà no molt millor després, fan que la vida sigui diferent. Vull dir, podem sortir-nos-en i des del departament senzillament és això, agrair aquest esforç que el personal de l'àmbit residencial i de la primària especialment estan fent amb tot el tema de la vacunació. I encoratjar-vos a tots a vacunar i gràcies. Doctora Cabezas, quan vulgui ja pot començar. Moltes gràcies. Vaig a compartir la presentació. Es veu bé? Perfecte. Sí, sí, sí. Molt bé.
Pues jo el primer de tot volia agrair tant a la directora, a la senyora Aina Plaza, com a la Conxita Barbeta del Departament de Drets Socials per la possibilitat de nou d'estar amb vosaltres avui aquí compartint novetats en la vacunació i també compartint doncs, totes les notícies i el que sabem una mica de què passa a la variant Omicron i com això afecta a la dosis de record. Ja aquesta, jo crec que ho parlaven en aquest webinar del 28 de desembre o en algun dels webinars que hem fet amb vosaltres, de el que ha suposat d'abans per la ciència tota aquesta experiència de la vacunació de la Covid, el fet de que haguem tingut la sort de construir sobre dècades de recerca en vacunes una vacuna o unes vacunes molt efectives en un temps rècord, aplicant tots els criteris de qualitat i aplicant tots els assajos clínics i tots els estudis que tenien que fer-se. Però tota la comunitat científica treballant d'una manera centralitzada, focalitzada, en trobar una solució a la situació que estaven patint va fer que poguessin tenir una vacuna en un temps de mesos i que l'haguem pogut aplicar i que s'hagi pogut aplicar a nivell mundial més de 8.000 milions de dosis i que nosaltres tinguem la sort de viure en un país que té l'accessibilitat a aquest tipus de vacunes. Les millors vacunes possibles han estat disponibles perquè nosaltres la poguessin utilitzar. Però aquest virus és una miqueta doncs, evasiu i llavors hem vist diverses variants del virus i tenim que saber una mica o volem compartir amb vosaltres què sabem d'aquesta variant que tenim ara, què es diu o per què es diu que té un escapament vacunal i per a què ho té, per què no ho té, perquè per a hospitalitzacions i per a les malalties severes no la té. Per tant, les vacunes són molt efectives i cal posar-se-les. Però bueno, era compartir totes aquestes coses perquè hi ha un munt de notícies en les xarxes socials i en els mitjans sobre el tema. Jo, com fem habitualment, compartim una miqueta quina és la situació epidemiològica. Ja veieu que si mirem el número de casos, estem pujant encara el número de casos. No en totes les edats, perquè en les edats de majors de 50, fixeu-vos que és la línia vermella, aquí comença a baixar ja una mica. I són en els més joves, sobretot en les etapes escolars, on tenim una major pujada. Aquesta major pujada també està lligat a que estem fent molts tests allí. Fixeu-vos que estem en aquella cosa que es diu una etapa de transmissió comunitària i, per tant, fent test o bé les persones més grans o bé les persones més vulnerables per patologies o per immunosupressió o ara que volem protegir posant a capa extra en les escoles, estem fent un test una mica de començament de trimestre, no? Sobretot al voltant de les classes on hi ha casos. Per tant, tenim aquesta pujada, però també lligada al fet de que els mirem més, però espero i confiem en que comencem a veure ja aquesta baixada en el nombre de casos en els propers dies. Perquè això que posa l'RT, una miqueta el percentatge de canvi o el canvi en relació a la setmana anterior, encara està per sobre de 1, per tant, encara creixent, però és més baix que el que teníem fa unes setmanes, que era de 1,8 o de 1,4 al voltant de les vacances de Nadal. Llavors ja veiem que hi ha unes diferències segons les edats, però sobretot també doncs, marca això que us he dit, que les etapes que més estem estudiant són en les que més trobem i que, bueno, que si us comparem amb algunes comunitats autònomes en altres que fan menys estudi, doncs podem trobar una diferència. Llavors, aquí també m'interessa molt destacar, fixeu-vos com hi ha unes, això és la incidència, és a dir, el nombre de casos en 14 dies, diferenciat per el grup d'edat. Hi ha tres grups que, si ens fixem sobretot en aquests darrers 60 dies, hi ha els tres grups de baix que estan
augmenten, però molt més frenat que els altres grups. Quina és la diferència entre aquests grups de baix i els altres? La diferència és que són grups de major edat en els que hem posat la vacuna, la tercera dosi, abans. I que aquí estem observant l'efecte de la tercera dosi ja des d'aquests dos darrers mesos. En els altres l'hem posat més tard i així veieu que tots els grups d'edat també comencen a frenar-se a excepció d'aquest blau cel, que és el que està pujant, que és aquest grup de menors de 15, que és aquest que també estem fent-li moltes més proves. Per tant, veuríem que, malgrat jo abans us he parlat, se diu que hi ha un escapament vacunal enfront a la variant que està circulant ara, que és l'Omicron, i hi ha perquè realment estan augmentant les incidències, però molt menys quan posem una tercera dosi, inclús per al cas simptomàtic, que és per lo que no van ser específicament, o vull dir que per lo que és millor les vacunes és per los casos greus i les hospitalitzacions en general, com veurem més tard. També en aquest moment en què tenim aquest augment de casos i aquesta transmissió comunitària, segurament heu sentit això, persones que ja havien patit la malaltia i que d'alguna manera tornen a tenir malaltia. I és que la variant Omicron no és que s'escapi de les vacunes per casos, sinó que s'escapa també d'haver patit la malaltia prèviament. És a dir, tu pots haver patit la malaltia en el mes d'abril i ara, si estàs en contacte amb Omicron, te pots contagiar. Per això és tan important que també les persones que han patit la malaltia també es vacunin, perquè la malaltia dona una protecció, però també és d'uns mesos. Actualment considerem del voltant de 3 mesos. I llavors és com un altre estímul immunitari, però necessiten tota la protecció possible. Per tant, persones que hagin passat o que no hagin passat la malaltia necessiten que es vacunin perquè es protegeixin, sobretot d'aquesta part més severa. Aquí fixeu-vos, quasi un 8% dels casos en menors de 50 anys i un 6% en els de 50 anys o més són reinfeccions. Hem tingut 30.000 reinfeccions, això fins al dia 11 de gener. I aquí també veieu com les reinfeccions són diferents segons els grups d'edat i són sobretot estan en les edats en què tenim més mobilitat, al voltant de los 20, de los 30 anys. Així dirien que gairebé un 1% de la població entre 20 i 29 anys ha tingut una reinfecció. És a dir, no ha tingut només un episodi de la malaltia, sinó que ha tingut una reinfecció. Llavors, també fixeu-vos que aquests casos, molts d'aquests casos són, en principi, ara, sobretot si estem vacunant, pràcticament casos asimptomàtics. Són casos que semblen un refredat o que tens un mal de cap o que estàs molt cansat, però no tenen la gravetat que tenien quan no estaven vacunats. Però donen molta feina, sobretot a l'atenció primària. Fixeu-vos, el dilluns d'aquesta setmana va haver més de 102.000 visites només per Covid. I l'atenció primària fa 290.000 visites en un dia com aquests de molta activitat. És a dir, que és pràcticament una tercera part només dedicat a Covid i de les altres que us dic, de les 290 o 270.000 que hi ha al voltant en un dia de màxima activitat, moltes són telefòniques, per tant, de les presencials, la part que ocupa la Covid és molt i molt gran. I aquí ens interessa també els ingressos. Aquí marcaria dues coses. Una, la situació actual és el que veiem cap a la dreta, el que està marcat en els requadres, com estaven l'any passat, que estaven una miqueta similar, però fixeu-vos que tenim moltíssims més casos per aquesta variant Omicron tan contagiosa. I el que marca el quadre de baix és, fixeu-vos que malgrat sempre insistim, i aquí ho veiem claríssimament, perquè verd són ingressos en menors de 50 i vermell són ingressos en majors de 50, el que veiem és que malgrat tot les persones joves, per exemple les persones de 30 a 39 anys, tenim 100 ingressos en persones d'aquestes edats que normalment no li dona que està ingressades, o 142 entre 40 i 49 anys. Per tant,
malgrat majoritàriament la Covid és menys, és més lleu en persones joves, encara pot requerir que estiguis ingressat. Tots aquests ingressos no vol dir que siguin per Covid. Poden ser per Covid o en Covid, és a dir, que tu t'ingressin per fer-te una operació, per exemple, d'apendicitis, i que quan te fan el cribatge o quan has ingressat per urgències o el que sigui, et mirin i vegin que també tens una Covid, o que passin coses així, o que tu, per exemple, tinguis una malaltia respiratòria important i hagis agafat una Covid i la Covid t'hagi desestabilitzat la teva malaltia de base, o que tinguis un infart i també tinguis la Covid, però que la causa d'ingrés sigui l'infart. És a dir, que distingim els que són per Covid, que és la Covid la que causa l'ingrés, per exemple, una pneumonia en els dos pulmons, que és el més típic que dona la Covid per ingressar-te, o pot ser que sigui que te desestabilitzi la teva malaltia. Quin percentatge són en Covid i quins són per Covid? Doncs en aquest moment tenim estimacions, encara no són definitives, però ens indicaria que el 33% dels ingressos són en Covid i no són per Covid. 67, unes dues terceres parts, serien directes per Covid. I què passa amb els ingressos en la UCI o en les semicrítics? Pues aquests estan baixant ara una mica. Si us fixeu, tant en les persones majors de 50 anys com en les menors. De nou aquí, fixeu-vos la diferència en que les persones grans són normalment les que se posen pitjor per la Covid. Aquí sí que dic que d'aquests 500, pràcticament la totalitat són per Covid. Només un 8% són en Covid. I aquí, de totes maneres, ressalta que hi ha casos també en persones molt joves, 20 a 29 anys, 30 a 39. Important aquesta consideració de que malgrat és molt més greu en persones més grans, també les persones joves podem, o bueno, jo no puc perquè jo ja sóc gran, però les persones joves podeu agafar una Covid que realment tingui una repercussió important en la vostra salut. I aquí és veure que d'aquestes persones que tenim en la UCI hi ha algunes que requereixen suport invasiu i altres que no. Un 70% requereixen suport invasiu. Llavors, les morts acumulades, aquestes són, van fluctuant una miqueta, sempre les morts se situen més en les edats més avançades, tenim molts menys morts que fa que, evidentment, en les primeres onades i, sobretot, vull dir que és aquesta situació. Llavors, aquí hi poso unes diapositives que són la comparació entre el que són els casos, el que són les admissions en l'hospital, el que són les UCIs i el que són les morts en quatre països. Això és Regne Unit, a dalt a l'esquerra, això és Alemanya, a la dreta, Espanya a baix i Israel. I fixeu-vos com en aquestes onades actuals, el que fa Omicron, sobretot en societats com les nostres molt vacunades, és generar doncs, molts casos. Hi ha una dissociació després en el que són la necessitat d'ingrés, el que és la UCI i el que és la mort. Per tant, Omicron en població vacunada, la primera onada que tindrien a l'inici seria sense vacunació en totes les gràfiques, i aquí veieu que una miqueta han situat totes les gràfiques de referència d'una manera solapada, però després veiem el percentatge de canvi sobre la situació prèvia i tot el que són hospitalitzacions, ingrés en UCI i morts, es redueix en relació a la situació de començaments del any 21, en què encara la població no estava majoritàriament vacunada, i llavors molta reducció de lo que és la gravetat, però sí que aquest escapament per a lo que és el cas, que és cas simptomàtic, però que no necessita tant ingrés.
Això ho veiem aquí per Espanya, en general més augmentat, i aquesta dissociació importantíssima entre el que és el cas simptomàtic i el que és el cas greu. I per què es diga això? Doncs pues fixeu-vos com, en realitat, jo sempre dic que no hem tingut una pandèmia única, sinó que hem tingut com quatre successives, no? La de la variant original, després la de la variant alfa, després la de la variant delta, i ara tenim la de la variant Omicron, i la de Omicron va pujar molt, i actualment la circulació, fixeu-vos, és pràcticament de més del 95% a Catalunya. La darrera setmana, la setmana 3, encara són dades molt provisionals, normalment s'anirà estabilitzant en un 95-97% de lo que està circulant a nivell comunitari és Omicron. Quan ja ens n'anem als hospitals, encara tenim l'efecte de la Delta, que l'efecte de la Delta és més greu, té més severitat que l'Omicron. En canvi, la circulació comunitària pues és bàsicament d'Omicron. Però ja dic, en els hospitals també hi ha casos d'Omicron, sobretot en els hospitals més de la vora de Barcelona. I aquí veiem una miqueta com es comporta la variant Omicron, no? La variant Omicron es comporta d'una manera diferent en el vacunat del no vacunat. En el no vacunat té un cicle o té un cicle més llarg. En el vacunat sembla que la seva, malgrat lo pugui agafar, la seva transmissibilitat, el temps que està contagiós, és menor. I el temps que està contagiat i el temps que està malalt també es redueix. Veiem que abans de l'inici de símptomes la persona ha tingut el contacte amb la persona que hagi tingut o que tingués l'Omicron. Llavors hi ha un moment en què el comença a ser ja contagiós, i aquest període de ser contagiós pues està al voltant d'aquests 7 dies una mica que tenim ara actualment en els protocols d'aïllament i de confinament. De totes maneres, cal pensar que quan passen els 7 dies encara hi ha un percentatge de gent que pot contagiar. I és per això que diem que és tan important el mantenir les mesures de protecció fins que passen els 10 dies o inclús, si pot ser, fins que passen els 14. Aquí veiem també els límits de detecció del test d'antigen i del test de PCR. Els PCR sempre tarden més en negativitzar-se. El test d'antigen, d'alguna manera, també fixeu-vos com és positiu en els moments en què són contagiosos. Per tant, per lo que lo estem utilitzant, i això ens interessa molt, i és molt més ràpid, i és molt menys, i tenim el resultat de seguida. Llavors, també aquí s'havia dit això, que si Omicron era més contagiós perquè provocava un pic viral més gran o més llarg, i veiem, i això és d'ahir, que realment és molt, molt similar. Sembla que no és aquesta l'explicació de les diferències entre Delta i Omicron. És a dir, que hi ha altres diferències en relació a aquest tema, però no és la càrrega viral. ¿Vale? Aquí també, i això ho he agafat d'un tuit de Gorka Uribe, que és una persona que és un comunicador científic, és un professor de farmàcia o farmacologia molt bo, i que us animo a seguir els seus comptes de Twitter, perquè la veritat és que estan molt bé. I llavors una miqueta que aquesta capacitat de transmetre, és a dir, no major càrrega viral, però sí una capacitat de transmetre, inclús això s'ha vist en un hotel destinat a la quarantena, a la pandèmia, dues persones allotjades en habitacions diferents, i que, bueno, aquesta capacitat de contagiar-se per els sistemes de refrigeració i per els altres sistemes, per tant, o per els aerosols. Per això és tan important que nosaltres posem les nostres capes, i la nostra capa principal és estar vacunat amb totes les dosis. I aquí també mostrar una mica com, si estem vacunats amb dues dosis, al cap d'un temps
anem perdent, o sigui, va perdent la protecció. I quan posem el recordatori, sigui de Pfizer o sigui de Moderna, sobretot més encara les de Moderna, se recupera aquesta resposta. Això es veu en la gràfica d'edat de l'esquerra per als que han rebut AstraZeneca, que és això que posa CHAD, OX, o, i que després reben o Pfizer, que és aquesta del BNT, o mRNA, que és la de Moderna. Aquesta és la gràfica de l'esquerra, o bé si ha rebut Pfizer o si ha rebut Moderna. És molt important la dosi de record perquè és la que te fa retornar, recordar la resposta immunitària a los anticossos. I aquí també lo veiem, això, com ara tenim també, com fixeu-vos, si mirem dosis 3 la setmana 2 a 4 després de posar-nos la dosis 3, no és el que està requadrat, sinó 2 a dalt, veiem que està en la fila d'abans la de el que posa 2, 25 més, és a dir, quan han passat 6 mesos després de la segona dosis, només estem protegits en un 44% enfront a l'hospitalització. Quan ens posem la tercera dosis i han passat 2 setmanes, això passa al 90%. I si ja passen 10 setmanes, doncs ens mantenim per sobre del 80%. Per tant, fixeu-vos, si han passat 6 mesos de la segona dosis, la nostra protecció enfront el que realment ens importa és d'un 44% només, necessitem la tercera dosis per pujar una protecció que a l'inici serà d'un 90% i que al cap de 10 setmanes serà d'un 80%. Important. També, si mirem la columna d'aquesta que posa ORV, Symptomatic Disease, per tant, enfront a la malaltia sistemàtica, veiem que al cap de simptomàtica, al cap de 10 setmanes, la protecció que tenim és d'un 0,5 i això vol dir aproximadament un 50%. Però vull dir, això, per tant, també ens protegeix en relació a la malaltia simptomàtica, més lleu, però és parcial, no és tant com en l'hospitalització. Però fixeu-vos que per tots els casos i també en relació a això, els primers mesos després d'aplicar la tercera dosis de la vacuna en les residències hem estat capaços de contenir molt els casos simptomàtics també. Però ara sí que tenim més casos simptomàtics perquè ja han anat passant una mica les setmanes, però sí estem contenint les hospitalitzacions. Aquesta gràfica és una miqueta complicada, però el que fem és veure què passa quan en relació a l'hospitalització. I llavors el que diem és, i el que veiem, dades de Catalunya, les dades de les darreres 4 setmanes. Les persones no vacunades majors de 12 anys tenen una probabilitat de 2,5 vegades més de ser hospitalitzades per Covid i 4,9 vegades més d'entrar en la UCI. Aquí teniu les xifres. Les persones, si tenen més de 50 anys, la probabilitat de ser hospitalitzades i no estan vacunades per Covid és 3,7 vegades més, quasi 4 vegades més, i 8,1 vegades més d'entrar en la UCI. I la de majors de 70 ho anem a veure en aquesta diapositiva. Aquí veuríem la probabilitat d'entrar en la UCI es multiplica per 15,2. És a dir, una persona no vacunada té una probabilitat de 8 de cada 100.000 persones en persones majors de 70 anys. I si estàs vacunada en dosis de record, una persona no vacunada té de 123,3 per 100.000 i si estàs vacunada en dosis de record, això baixa a 8 per 100.000. Per tant, la persona no vacunada té 15 vegades més probabilitat d'entrar en la UCI. I en relació a hospitalitzacions, són 6 vegades més probabilitats de ser hospitalitzat. Per tant, importantíssima aquesta tercera dosis, aquesta vacunació en totes les dosis que ens corresponen.
Lo tenim gratuït, lo tenim al costat de casa. És important posar-nos-lo enfront a aquesta variant que hem vist que es transmet tan bé en tots els entorns. Llavors, això que nosaltres hem vist aquí per Catalunya, i aquí agraeixo molt la feina del CISAP, que fa tota aquesta feina d'anàlisi contínuament, això també ho veiem que en Suïssa. Són dades que tenen aquí per mort. En relació a la mort, els vacunats amb 3 dosis, 48 vegades menys. Fixeu-vos lo important que és posar-nos la dosi de record. I aquí també lo veiem en la hospitalització. Pues, si comparem, per exemple, les persones majors de 80 anys vacunades amb 3 dosis, tenen una taxa d'hospitalització més baixa que la taxa d'hospitalització entre persones de 12 a 29 anys no vacunades. Importantíssim tot el que aporta la vacunació, malgrat estar en l'època d'Omicron. I aquí són dades també a nivell d'Espanya que indiquen això, com l'hospitalització, el percentatge d'hospitalització en el marc d'Omicron és moltíssim menor. Sí que tenim molts casos, però tenim molt menys, sobretot perquè tenim la població vacunada i la població molt vacunada en dosis de record. I recordar el que hem vist abans per al Regne Unit, també hi ha un estudi que va mostrar l'Institut Carlos III ahir mateix, que diu que els títols d'anticossos totals s'incrementen tras la tercera dosi. Aquí també veiem que les persones que han patit la malaltia, que han patit la malaltia, també tenen títols més alts, però en aquestes persones, de nou, al cap del temps també baixen. Necessitem més estímul i l'estímul és en la vacunació. I quan reben la tercera dosi s'incrementa tant en els que han patit la malaltia i estan vacunats com en els que no han patit la malaltia i estan vacunats. Això ho veieu específicament enfront a Delta, es multipliquen per 17 els títols en persones, persones vacunades però que no han patit la malaltia i per 3 en persones vacunades que sí han patit la malaltia. Enfront a Omicron es multipliquen per 10,6 en persones que no han patit la malaltia o per 3,3 en persones que han patit la malaltia. Per tant, enfront a Omicron sí que és cert que la resposta és una mica menor o és menor, però és molt important que es multipliqui per 10, és molt. I que la immunitat celular, que és l'altre component de la immunitat, que és també molt relacionat amb la protecció enfront a malaltia severa, es manté. I aquí també insistir en 2 grups de persones, les persones embarassades, doncs aquí es mostra que un 77,4% de les infeccions que es produeixen en dones embarassades ho van ser en dones que no estaven vacunades, que el 91% de les hospitalitzacions van ser en no vacunades i que el 98% de les UCIs van ser no vacunades. I que el que sabem i el que ha dit l'Agència Europea del Medicament és que és molt important vacunar-se de nou en l'embaràs. I aquí ho portem recomanant i les dades d'aquí és que el 70,6% de les dones embarassades i un 71,2% de les puerperes estan correctament vacunades a Catalunya. Però és importantíssim que estiguin totes. I l'altra cosa que volia ressaltar és el tema de que s'ha parlat molt de les alteracions menstruals al voltant de la vacuna de la Covid. I llavors, aquest estudi, que és el millor estudi fet fins a la data sobre aquest tema, és un estudi que també acaba de sortir, és una cohort de 4.000 dones que han seguit els seus cicles menstruals en una aplicació i que han donat el seu permís perquè això s'utilitzi per a investigació. Llavors, segueixes 3 cicles abans de la vacunació i 3 cicles després en un grup, en una cohort que està vacunada de més de 2.000 i pico dones i en una cohort no vacunada de 1.000 i pico dones. I el que veiem és que sí que es produeix un petit retard de menys d'un dia si té
poses la vacuna, que no és durader i que no hi ha cap alteració en la durada de la regla. Per tant, una alteració com quan la que tenim, quan tenim un estrès, o tenim un examen, o tenim alguna altra situació així, que se te pot retardar una mica, però no una afectació ni duradera, ni un allargament de la durada de la regla. I ja dic que és de menys d'un dia. I aquí les dades de casos confirmats en centres residencials que m'ha passat aquest matí Joan Carles Contel, de l'equip que coordina les residències, conjuntament els dos departaments, sobretot des de la Direcció General de Planificació en Salut, que dirigeix la senyora Plaza. I d'alguna manera aquest és l'estat que tenim. Tenim un 6% de residents confirmats. Sí que estan incrementant perquè la situació comunitària ja ho veiem, que tenim casos i tenim un 41% de les residències que tenen algun cas. Llavors, aquí és el nombre de casos confirmats. Aquí dir que això, com us he explicat, Omicron està produint moltíssims més casos que qualsevol onada. Per tant, aquí encara tenim menys casos que els detectats en les primeres onades i això indica que també té un cert efecte la vacunació. I llavors, aquí tenim, en principi, el que és el cribatge, el cribatge i la proporció que dona positius, que és força més baix que en les primeres onades, però que en el que vull dir que té aquest percentatge d'un 10% lligat a que tenim aquests casos que són sobretot casos molt poc simptomàtics o asimptomàtics. Aquí les persones ingressades, creu-vos com hi ha són menys que l'any passat per aquestes mateixes dates i molt menys que el que van tenir en la primera onada, des de luego, moltíssim menys. I els ingressos no tenen comparació això que hem comentat. Estan... Llavors, aquí les morts, vale? Vale, això són els ingressos en UCI, perdó, és que aquí està posat ingressos en persones i deien com es comparava aquesta amb l'anterior. Aquestes són les persones ingressades en qualsevol unitat i aquestes són ingressos en UCI, vale? I aquí són les defuncions. Ja veieu que per tots els indicadors de gravetat la situació ha canviat moltíssim des de que tenim a la població molt vacunada. ¿Vale? Les defuncions. Aquí veiem com tenim la cobertura de vacunació de pauta complerta, que aquí tinc que felicitar a tot el personal també de les residències per tota la tasca que esteu fent i que heu fet a l'hora de tota la tasca en tot el control de la pandèmia, però també perquè us heu cregut i us heu vacunat i és importantíssima aquesta vacunació, com hem vist. I aquí una miqueta la tercera dosis, que la tercera dosis la necessitem millorar. I aquí hi ha dos factors. En una, vull dir, un factor és que, com hem dit, tenim persones que han patit la malaltia i, per tant, ara no es podrien posar aquesta tercera dosis fins que passin almenys 4 setmanes, que és la indicació que tenim, però també que alguns censos no estan actualitzats de professionals i, per tant, pot ser que sigui major el percentatge que estigueu vacunats, però que és molt important actualitzar els censos per poder fer un seguiment. Però ja heu vist l'important que és aquesta tercera dosis, que la teniu fàcil, que solament estem utilitzant Moderna i en algun cas Pfizer, però ja heu vist que Moderna té uns resultats molt i molt bons i que és molt important posar-se-la. Per tant, aquests són el resum de la situació d'avui i això. I simplement recordar que hem posat més de 14,7 milions de dosis, que estem posant ara sobretot terceres dosis, que en residències les dades que us he dit, que necessitem millorar les cobertures a partir de 30 anys fins als 60 i que, per tant, us... Els que estigueu que en aquesta edat, els que tingueu al voltant persones d'aquesta edat, sisplau, animeu-los a que es vacunin perquè ja hem vist l'important que és.
i que a nivell de Catalunya pues, tenim això. Un 85,5% dels 12 anys de persones de 12 anys o més en la pauta complerta i un 42% que ja té dosis de record, però que necessitem augmentar encara aquestes xifres, que tenim molts punts de vacunació, que és molt important demanar cita per facilitar també la tasca dels professionals sanitaris. Bueno, ara, de fet, només l'estem fent així i que si teniu més de 30 anys està obert per al... Bueno, vosaltres, personal de residències, ha estat obert des de fa ja molt de temps, però les persones que tingueu al voltant, si tenen més de 30 anys, si ha passat 5 mesos des de la darrera dosis de vacuna, si és d'ARN o 3 mesos, si és d'adenovirus, està obert a la vacunació. I que han obert també a vacunació també les de 18 a 29 anys, que fa més de 8 mesos que estan vacunades. I que aquestes són les que potser eren cuidadores de persones que dependents o bé que tenien alguna altra característica, que es van vacunar abans de les que li tocava per edat, perquè aquesta edat de 18 a 29 anys la van vacunar més tard, però això no l'han obert a tota la franja encara. I res, que hi ha moltes accions comunicatives que intentem l'equip de comunicació fer infografies, fer informació que sigui molt útil, preguntes freqüents, etc. I que és molt important seguir actualitzat. I que són moltes capes de protecció i una d'elles és portar sempre mascareta, l'altra està en lloc molt ventilat i l'altra pues, quedar-nos a casa si estem malalts, fer tota la sèrie de protocols de cribatge que ja fem i totes aquestes coses. Però la vacunació és essencial, és la mesura que té major efectivitat i inclús cost-efectivitat. I ara deixo la paraula a la Montse Martínez, que és la cap de Servei de Medicina Preventiva, que us comentarà aspectes més concrets de com s'aplica o com estan aplicant la vacunació. Deixo de compartir i així ella pot passar les seves diapositives. Perfecte. Hola, bon dia. Compartiré amb vosaltres... Ara, en primer lloc, doncs, bon dia, moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres i jo intentaré posar una mica de perspectiva i d'operativa a com es duen a terme totes aquestes consideracions, estudis, evidència que tenim amb la pràctica diària i les recomanacions de vacunació, vale? I que és molt important tot el que ha explicat la secretària de Salut Pública, perquè de tota l'evidència que tenim doncs, és a partir de la qual es va generant doncs les noves recomanacions i a partir de la qual doncs es va generant aquesta estratègia que es va construint i que és la que portem a terme a Catalunya. Recordem que aquestes recomanacions, en primer lloc, doncs estan consensuades a nivell estatal, d'acord? I per tant ens hem de regir per aquestes recomanacions i que, com us comentaven, en base a totes les dades que tenim molta evidència. Recordem que la vacuna de la Covid és una de les vacunes més utilitzades arreu del món, que hem posat més dosis que cap altra vacuna arreu del món i que, per tant, tenim dades molt solvents i molt contrastades de totes les recomanacions que es fan i de l'evidència que tenim de l'eficàcia d'aquestes vacunes en el nostre entorn. I que vosaltres, com ja s'ha comentat al principi, doncs, vau ser un dels col·lectius que es van prioritzar per permetre doncs, disposar el més aviat possible de les avantatges d'aquesta vacuna i dels seus beneficis, d'acord? Recordem una mica, doncs ara mateix, com ja ha comentat la secretària, estem vacunant a partir dels 5 anys. Recordem que als infants de 5 a 11 anys s'utilitza una vacuna amb dosificació diferent, que per la resta utilitzem les mateixes vacunes, que posem dos tipus de dosis de record, ho explicaré d'una manera molt senzilla. Una serien les dosis addicionals que posem a les persones immunodeprimides, és a dir, aquelles persones que tenen alguna alteració de la seva immunitat que el que fa és que no responguin igual a la vacuna. En aquestes persones s'està posant una dosi addicional de vacuna a la pauta inicial, d'acord? I se'ls hi posarà després la dosi de record.
i la dosi de record, que és la que estem principalment administrant a la majoria de la població, és ja des de fa força setmanes a la gent gran institucionalitzada i hem anat obrint a persones també institucionalitzades en altres centres sanitaris i sociosanitaris, diferents de centres de gent gran. També a personal sanitari i sociosanitari, és a dir, hem anat ampliant en el sentit més ampli fins a que hem obert recentment la vacunació a tots els majors de 18 anys. Però no hem obert, com sempre fem, ja recordeu, no obrim sempre totes les cohorts d'acord, sinó que el que fem és prioritzar aquesta dosi de record en aquelles persones de més edat. I com ho hem fet? Doncs ara, de moment, s'està vacunant a les persones majors de 30 anys i en aquelles persones de 18 a 29 anys s'està vacunant a aquelles que van rebre la vacuna a l'inici de tot de la vacunació. Recordem que ja portem més d'un any vacunant, doncs aquelles que es van prioritzar al principi per permetre i poder vacunar-se aquestes persones, de moment prioritzem aquells que facin més de 8 mesos i posteriorment ja anirem obrint amb la resta de recomanacions a tots els de 18 i 29. Però ara, de moment, recordem majors de 30 i en els de 18 a 29 anys aquells que facin més de 8 mesos i a tota la resta, personal sanitari, aquests van prioritzats, d'acord? I també s'està prioritzant tota la vacunació de les persones que van rebre les vacunes de Janssen i AstraZeneca. I com ho fem? Doncs utilitzem dues vacunes actualment, la vacuna de Moderna, que és la Spikevax, i després la vacuna de Pfizer, que és la Comirnaty, d'acord? Utilitzem la mateixa dosi que utilitzem per fer la primera vacunació, excepte amb la vacuna de Moderna, que amb la vacuna de Moderna tenim una particularitat. I quina és aquesta particularitat? Doncs per entendre una mica per què utilitzem mitja dosi, doncs hem d'anar una mica a veure quina és la composició d'aquestes vacunes. La vacuna de Pfizer porta 30 micrograms d'ARN i la vacuna de Moderna en porta 100. El que s'ha vist és que utilitzant-ne 50, d'acord, doncs funciona igual de bé per dosi de record i, per tant, estem utilitzant aquest 0,25, que és el que té aprovat en fitxa tècnica, d'acord? En base a tots els estudis que ha realitzat la companyia. Per tant, utilitzaríem amb la vacunada Moderna, en primo vacunació, la dosi estàndard i en dosi de record utilitzem per aquest motiu aquest 0,25. Són igualment efectives les dosis d'una i de l'altra i, per tant, es poden utilitzar indistintament per a dosis de record, d'acord? I recordem petits conceptes, i és que la dosi de record només es pot posar a partir dels 18 anys a població general, perquè és el que està inclòs en fitxa tècnica. Si escolteu, és que a mi m'han posat una dosi de record en menors, doncs únicament això només ho faríem, però no serien dosi de record, sinó que el que s'està posant és, recordem, en aquests immunodeprimits que tenen una consideració a banda. Vale? I després he vist que hi havia alguna pregunta en aquest respecte. Vale? Ara us ho explicaré més detenidament perquè ho entenguem una mica, entenem que és força complicat, que és per als menors de 65 anys amb antecedents de Covid, després d'haver passat la malaltia, d'acord, s'ha d'esperar 4 setmanes per a vacunar. Vale? I tot això està en diversos documents tècnics. Hi ha un document que anem actualitzant a mesura que es va actualitzant les recomanacions, els criteris d'inclusió i l'estratègia del Ministeri, que és aquesta recomanació sobre l'administració de dosis addicionals de vacuna contra la Covid-19. Està penjat a la pàgina web, a documentació de professionals. Teniu allà tota la documentació, totes les guies tècniques i tot el material de cara a professionals, però també de cara a ciutadania s'ha elaborat material una mica més, diguem-ho d'alguna manera, traduït perquè no sigui tan farragós, perquè la documentació tècnica, la veritat és que ja veieu que anem fent, no és que es vagin fent canvis, sinó que es van adaptant a la nova evidència, i és que podeu trobar aquest document de dosi de record per a ciutadania on s'explica el per què s'han de posar les dosis de record, quan puc rebre una dosi de record, quina vacuna em posaran per la dosi de record, els beneficis, etc etc. Recordo que tot aquest material està penjat i el teniu accessible, però ara us explicaré una mica també alguna part de material, també adaptat a ciutadania, doncs és aquest que s'ha utilitzat per xarxes socials, que els que tingueu xarxes socials segurament doncs, i seguiu el Departament de Salut el podreu veure. És un vídeo, la veritat és que és molt explicatiu, amb poques paraules, ho podríem dir així,
i explica una mica el motiu essencial de, que ja ha explicat la secretària de per què la importància de posar-se les dosis de record. I a part, també teniu aquí l'adreça on podeu descarregar tota una sèrie de preguntes per si teniu dubtes més concrets sobre per què m'haig de posar la dosi de record, si he de viatjar me l'he de posar o no me l'he de posar, si és necessari posar dosis de record en altres vacunes, etc, etc, que podeu consultar i els teniu disponibles en aquesta pàgina web. Són dubtes més concrets i s'ha fet una àmplia relació de preguntes freqüents que rebem habitualment per tal de donar-li resposta més concreta. Insisteixo, estem utilitzant ara mateix únicament dues vacunes, que serien per adults les vacunes de Moderna i les de Pfizer, d'acord? I també en el material de professionals sanitaris s'expliquen els intervals. Suposo que això sí que us interessarà, però a modo de resum, ¿vale? Perquè la taula aquesta la veritat és que és no complicada, però sí una mica farragosa d'entendre, perquè hi ha moltes excepcions, però a modo de resum el missatge que ens hauria de quedar és que cal una dosi de record en aquelles persones de més de 18 anys. Recordem que anem obrint els grups a mesura que es van vacunant la resta i anem assolint els objectius dels anteriors grups, però ara mateix, precisament, el vostre grup ja fa setmanes que el tenim obert, d'acord? I, per tant, estarien totes les persones majors de 18 anys incloses en les recomanacions de rebre una dosi de record. Ja no parlo ni la dosi de primovacunació, perquè aquesta ja jo crec que ha quedat palès la importància d'estar vacunat contra la Covid. Però a mode de resum, el que ens hauria de quedar clar una mica és que totes les persones que van rebre una pauta de primovacunació amb vacunes d'ARN, que són aquesta Pfizer i Moderna, haurien de rebre aquesta dosi de record a partir dels 5 mesos. I tots aquells que hàgiu rebut una pauta de primovacunació, és a dir, una vacuna de Janssen o dues vacunes d'AstraZeneca o una vacuna d'AstraZeneca perquè vau patir la Covid, etc. Aquí trobaríem tota la multiplicitat d'excepcions que podríem trobar-lo, però a mode de resum seria darrera dosi d'ARN 5 mesos, d'acord? I si la darrera dosi que vau rebre de primovacunació ha estat una vacuna de Janssen o AstraZeneca, en aquest cas la dosi de record, com la caiguda d'anticossos és molt més ràpida, recomana els 3 mesos, d'acord? Que ja pràcticament tindríem a la majoria de professionals i residents inclosos en una d'aquestes dues recomanacions. I després, una cosa que també ens heu preguntat, que és on anava, que és el tema d'antecedents de Covid i recomanació. Aquí, perquè ho entenguem, tenim un algoritme realitzat que suposo que serà molt més gràfic, i és que separem una mica entre el que serien les persones de 65 anys o menys i les persones de més de 66. Per què fem aquesta diferenciació? Doncs perquè amb l'edat vosaltres sabeu que hi ha una immunosenescència i, per tant, la resposta a tots els estímuls antigènics, la immunogenicitat de les vacunes, etc., doncs va disminuint amb aquesta edat i, per tant, s'ha fet aquest tall. I aquesta diferenciació té un efecte important en les recomanacions. Per què? Doncs perquè totes aquelles persones de 65 anys o menys que van patir la Covid, vosaltres ja ho sabeu, abans d'iniciar la vacunació, en aquestes únicament es recomana una única dosi, d'acord? I a les persones a partir de 66 anys cap endavant, doncs si es van patir la Covid abans d'iniciar la vacuna, igualment, per aquest motiu que explicàvem de la immunosenescència, se'ls hi administra les dues vacunes següents. I hi ha una altra diferència important, i és que per aquest mateix motiu, les persones que han tingut la Covid després de la pauta inicial, d'acord? A totes, sí que aquí sí que hi ha unanimitat, a partir dels 18 anys, recordem aquesta dosi de record, tant si heu patit la Covid com si no, es recomana la dosi de record. Però la diferència està en que a les persones menors de 66 anys, és a dir, 65 o menys, en aquestes, si s'ha passat la Covid i toca la dosi de record, es recomana esperar en aquests moments 4 setmanes. Però en els de 66 anys cap endavant, si han passat la Covid, el que es recomana és no esperar aquestes 4 setmanes, perquè insisteixo que la resposta amb l'edat disminueix, i en aquest cas el que es recomana és que
s'hagin recuperat de la malaltia i hagi passat el període d'aïllament. Vale? Tota aquesta informació, repeteixo, està disponible al canal Salut, la podeu trobar. Aquest algoritme crec que és bastant resumit. Hi ha moltes excepcions de tipus de vacuna i tal, però a mode genèric la recomanació seria aquesta. Diferenciem entre 65 o menys, tant per pauta de primovacunació, perquè aquests, si han passat la Covid, només se'ls va posar una dosi, vale? En els de 66 o més els hi posem dues dosis, i el que sí que posem és tothom, a tothom, la dosi de record, però amb la diferència que de 65 en avall esperem 4 setmanes i de 66 en amunt, en aquests moments, doncs, no s'espera i s'administra la vacuna un cop s'hagi superat la malaltia. Conceptes també que ens fan i ens pregunten molt. Es poden posar altres vacunes? Sí, ja vau veure que es va recomanar que la vacuna contra la Covid és una vacuna inactivada, no té cap tipus de contraindicació a la igual que les altres vacunes inactivades, com podrien ser la grip, el pneumococ, una hepatitis B, una hepatitis A, un tètanus, són tot vacunes inactivades i en principi es podrien administrar conjuntament. Vale? Això sí, amb llocs anatòmics diferents, braços diferents, per separar-los, però en principi no hi ha cap contraindicació i es poden administrar conjuntament. Una cosa important, doncs, és que si us heu d'anar a vacunar, el que sempre hi ha d'haver, doncs ja ho sabeu, no entrarem en el tema dels consentiments, però s'han d'explicar si hi ha algun antecedent personal o de contraindicacions medicamentoses o d'algun altre tipus. És important que això es transmeti als professionals sanitaris per si s'ha de fer alguna adaptació. S'han d'utilitzar les vacunes segons les recomanacions d'ús. Recordo que ara mateix estem utilitzant indistintament la vacuna de Pfizer o la vacuna de Moderna, vale? I els professionals sanitaris tenen tota la documentació i es fan formacions per tal de la preparació de la i la quantitat de dosis a utilitzar en cada un d'aquestes dues vacunes, que ja us he explicat una mica les diferències, el registre correcte, molt important perquè té un impacte en la generació posterior dels certificats, és a dir, és important que quedin registrades correctament totes les vacunes. I una cosa important és que sí que recomanen la primovacunació, però en aquelles persones amb dosis de record que ja han rebut la dosi de primovacunació, doncs en principi el que vam treure a l'espera d'aquests de 15 minuts que estava establerta que no caldria, sí que si alguna persona que té algun antecedent personal de salut, doncs sí que se li faria esperar, però en principi no caldria aquest temps d'espera per la dosi de record, insisteixo, no així per la dosi de primovacunació, que sí que cal esperar 15 minuts. I en dones embarassades, pel col·lectiu, importantíssim, ja ha quedat palesa la importància de la vacunació en dones embarassades. La secretària us ha explicat algunes dades i el que m'agradaria és transmetre i seguir amb el missatge que tenim cobertures que poden millorar, tot i que són molt bones, ho hem de dir, però és important, tenint en compte les elevades incidències que tenim en aquests moments, doncs la vacunació de les dones embarassades amb la dosi de record, i tenim aquest informe que també us ha explicat la secretària sobre la seguretat de les vacunes en dones embarassades. Podeu consultar l'estratègia, està tot disponible, aquestes serien les diferents documents, el primer i el darrer publicats del Ministeri, està tot disponible, ho podeu trobar. I també en els casos de persones que hagin rebut la vacuna en altres països que no siguin de la UE, perquè a la Unió Europea bàsicament utilitzem tots les mateixes vacunes, doncs sí que potser en alguns casos ja sabeu que cal alguna dosi per finalitzar la pauta, vale? En aquelles persones. Tot això també està definit, no entraré, perquè aquí sí que tenim múltiples varietat de combinacions, però sí que és important que si porteu alguna dosi administrada en un altre país, doncs que aneu pels canals habilitats a informar d'aquestes dosis i que us donin recomanacions en funció de la vacuna per tal de si cal administrar o no alguna dosi per finalitzar la pauta. Una cosa que sí que queda clar és que, igualment, si no cal posar una dosi addicional per finalitzar la pauta, sí que és important que totes aquestes persones, si s'ha acceptat la pauta, com seria, per exemple, en el cas del Sinopharm, vale? Sí que, igualment, està indicada la dosi de record. Vale? Això no eximeix la dosi de record. Per tant, és important que consulteu pels canals habilitats
en el cas de que porteu alguna dosi administrada de les relacionades i administrades fora de la UE. D'acord? Teniu també tota la informació disponible al web de Canal Salut. S'ha habilitat molta informació també sobre el certificat Covid digital. D'acord? Recordem que el certificat Covid digital no és un certificat de vacunació, sinó que és un certificat que el que fa és certificar la immunitat d'aquella persona mitjançant tres motius, per dir-ho d'alguna manera. Un seria la vacunació, l'altre seria haver passat la malaltia i l'altre seria una prova, d'acord, temporal, com una PCR negativa o un TAR negatiu per viatjar o per entrar a algun lloc on s'hagi de requerir. Teniu tota aquesta informació disponible, l'enllaç que us hem posat, i també hi ha una sèrie de preguntes freqüents que podreu trucar i podeu trobar en el cas de que tingueu algun dubte concret, d'acord? També teniu tota la informació disponible per professionals sanitaris, insisteixo, les formacions. I una cosa que tenim penjada també, que crec que és força interessant i que és la secretària ja ha mencionat, és els informes del Comitè Científic Assessor contra la Covid. Estan tots els informes penjats, els teniu disponibles a la vostra disposició, a l'enllaç que teniu en aquesta diapositiva, i els podeu consultar per si teniu algun dubte. D'acord? Moltíssimes gràcies. I ara, si teniu algun dubte, perquè entenem que es poden generar consultes sobre dubtes que pugueu tenir, d'acord? I, si voleu, el Marià o l'Esteve. Sí, hola. En directe només s'ha generat una pregunta, però que ja l'has respost tu, sobre els terminis després de vacunació. Si us sembla, m'havien avançat per correu electrònic alguna pregunta, que ara us la passaré. Així, en termes generals sobre l'eficàcia de la vacuna, preguntaven si és veritat que activa més el sistema immunitari i, per tant, es crea més anticossos si la dosi completa de vacunació és de dues vacunes de virus atenuat més una d'ARN. Sí, si aquesta combinació és més activa pel sistema immunitari. Aquí és important tenir en compte que no tenim cap vacuna de virus atenuat, però vull dir que en el concepte clàssic de vacunes de virus atenuats, el que sí que tenim és que han utilitzat l'adenovirus, un altre virus, que sí que aquest s'atenua, però bueno, en principi les combinacions de lo que són les vacunes d'adenovirus en una vacuna d'ARN és una combinació molt bona. És a dir, el que s'ha vist és que les persones que han rebut AstraZeneca o Janssen i després han rebut una Moderna o una Pfizer és una molt bona combinació. Però Pfizer i després Moderna o Moderna o el que sí, són també molt bones combinacions. És a dir, heteròloga, que és dir, posar diferents vacunes, dona inclús un millor resultat, però quan aquestes vacunes ja d'inici són d'ARN, la veritat és que la resposta és molt bona. En tots els casos, després d'aquestes setmanes, d'unes 24 setmanes després de les dues dosis, això baixa i per això necessitem el recordatori. I el recordatori s'està posant a les de millor resposta, que són les d'ARN. Després, una altra pregunta, si la vacunació reiterada pot comportar una fatiga en el nostre sistema immunitari? I si és que sí, quines conseqüències podria tenir pel nostre organisme? Això va sortir a partir de que un dels directius de l'Agència Europea del Medicament, el professor Marco Cavalleri, va fer una roda de premsa fa uns 15 dies dient que no recomanava posar-se dosis de vacunes molt seguides. Llavors, ell el que parlava, quan ho escoltes bé, és que deia dues coses. Per un costat, la quarta dosis que està posant Israel ha començat a posar una quarta dosis a partir de les persones majors de 60 anys. Per això que jo us explicava en una diapositiva de que a partir de 10 setmanes també de la tercera dosis veiem que el que és la protecció davant de la malaltia
de simptomàtica, davant dels símptomes, comença a baixar una mica, però és davant dels símptomes, no davant de l'hospitalització. Bueno, per tant, Israel, que tenia una pujada d'onada també lligada a Omicron, va decidir provar la quarta dosi. Però no va provar quarta dosi sense un bon estudi darrere. I el que deia el professor Cavalleri era que en principi no estava aprovat. Llavors, sí que sembla que el que no podem és anar vacunant-nos cada mes o cada dos mesos, cada tres mesos. D'això no hi ha cap evidència. És important separar una miqueta l'estímul antigènic, és a dir, la vacuna que hagin passat almenys uns mesos perquè el nivell d'anticossos hagi baixat i tinguis capacitat de respondre. Si ja tens molts anticossos, si ja te donen de nou un nou estímul o estàs en contacte amb la malaltia, pues evites l'aparició de la malaltia. O bé, si te donen un nou estímul, és que quasi no ho notaràs. Per tant, estàs, vull dir, no t'afecta. Sí que lo podríem dir una fatiga immunogènica, pues sí, simplement és que ja estàs, bueno, ja tens un bon nivell d'anticossos, no és necessari donar-te un estímul. Cal espaiar-lo una mica, sí. Però no, relació... no té un efecte advers. Simplement és que seria que t'estan donant un estímul que no te va provocar un efecte que és el que tu busques, perquè ja tens suficient anticossos. I en relació amb aquesta també, si Catalunya s'està plantejant o està preveient fer la quarta dosi de record? Només fent quarta dosi, si això ja està aprovat a nivell de l'Estat, en les persones immunodeprimides, les persones amb trasplantament, amb tractament immunosupressor, fixeu-vos que per definició tenen un tractament immunosupressor, per tant que les estem suprimint d'una manera per controlar la seva malaltia de base, el seu càncer o el que sigui, o el rebuig cap a l'òrgan trasplantat, estem suprimint la capacitat de generar anticossos en algun medicament. Per això, quan li donem un estímul antigènic, com per si una vacuna, o quan estan en contacte amb una en la malaltia, ells tenen menys capacitat de produir anticossos. I per això aquí sí que se les va donar una tercera dosi, que era al cap de 28 dies, que era una dosi addicional, no una dosi de record, formava part de la pauta de primo vacunació, i ara sí que les estem donant la dosi de record a partir de 5 mesos. De fet, no hem començat perquè encara no han passat els 5 mesos de que li van donar l'addicional. Va, després també una pregunta, això que s'està comentant molt a les xarxes, si és cert que aquesta tercera dosi provoca més efectes secundaris que les altres dosis. Doncs els efectes secundaris hi ha aquí un factor individual important. Hi ha persones a les que la primera dosi li va donar força efectes i després la segona i la tercera no les ha donat, i altres persones que han fet en tots i altres persones en les que és la tercera la que l'està donant. És un factor molt variable i llavors cadascú de nosaltres té una experiència que segurament quan la comparteix a nivell familiar o a nivell del grup d'amics o del grup laboral, pues veu que cadascú, en les mateixes vacunes, cadascú tenim una nostra experiència. De fet, ha sortit un article aquesta setmana, que no l'he compartit perquè hi ha tants articles que surten cada dia, que es veu que les branques placebo, és a dir, en els assajos clínics ja sabeu que tenim una branca activa en què reben la vacuna o el fàrmac que estem estudiant i una branca que rep el placebo. Pues s'ha vist que en aquests estudis de vacuna pràcticament el 70% dels efectes estan igual en el grup placebo. És a dir, tu reps una cosa que és aigua, bueno, no és aigua, és suero salino o el que sigui, i tens també calfreds, o tens el mal en el braç, o tens el mal de cap, totes aquestes coses que les persones que estan en grup actiu a vegades també diuen. Ja sabeu que quan és un assaig clínic la persona no sap què ha rebut. Llavors, si tu tens l'expectativa de dir tota la gent m'ha dit que passa això, o va passar ja la primera... Bueno, jo mateixa, per exemple, la primera dosi jo vaig rebre per edat AstraZeneca, les dues primeres,
La primera vaig passar bastants calfreds, vaig passar bastant mareig, i la segona res, i amb Moderna, que he rebut, com em tocava per edat, la mitja dosis que ha parlat la Montse, res. I ja sabeu que molta gent... Bueno, no, això és cas un, però que cadascun de nosaltres segurament a les mateixes vacunes explicarem una cosa diferent. En tot cas, la gent que està patint la malaltia ara, malgrat estigui cinc casos lleus, està patint bastant mal de cap, està patint bastant cansament i és molt més que els efectes adversos que provoca qualsevol de les vacunes que estem posant. I en aquest cas, no només afegir que en el REC nosaltres sabeu que fem un seguiment molt acurat i exhaustiu de totes les reaccions adverses que ens declaren. Vale? Tenim un sistema establert ja de fa molts anys de seguiment de medicaments i es fa un seguiment molt exhaustiu de les reaccions adverses. I tot i que Carmen comenta que hi ha molta variabilitat, és cert, però la majoria de vegades solen ser efectes que es resolen pràcticament en la totalitat dels casos en 24 a 48 hores i són bastant lleus perquè són això, mals de caps, malestars, però que es resolen pràcticament, autoresolen en 24 a 48 hores. Per tant, sí. Com diu Carmen... I que com màxim necessiten un paracetamol o algun paracetamol. I ja correcte. Està. Molt més suportables que la malaltia, tot i que sigui havent estat vacunat, que també tenim casos, molt més suportable que el que seria la malaltia activa. Llavors, és, ja dic, és com ha dit Montse, 24 hores, el més normal, com màxim 48 i res. Vale, després, ara acaba d'entrar una altra pregunta, que sobre dubtes de professionals, que diu que hi ha professionals que tenen dubte per posar-se la dosi de record, ja que pensen que han passat la Covid amb símptomes de Delta i pregunten si hi hauria alguna manera de saber si estan suficientment protegits amb la segona dosi solament, perquè ho van passar malament i són una mica reacis a tornar-se a vacunar. I mireu, també d'aquí hi ha un article molt interessant que a nivell internacional que el que mira és persones que han passat Delta, com estan de protegits en relació a l'Omicron. I a l'inrevés, persones que han passat Omicron en llocs que estan circulant les dues, si els protegeixen en relació a Delta. La Delta no deixa una bona protecció enfront a Omicron. Ja veiem que no és que tingui només l'Omicron un cert escapament vacunal a l'hora del cas simptomàtic, sinó també en relació a l'haver patit la malaltia. Fixeu-vos que aquestes reinfeccions que jo us posava, algunes reinfeccions d'aquests 30.000 casos que tenim a Catalunya de reinfeccions, estan donant-se, sobretot ara, estan donant-se en Omicron i estan donant-se en persones que han passat en algunes ocasions Delta. Per tant, jo no em fiaria per el fet d'haver passat la Delta. Ara, això sí, hem d'esperar aquestes 4 setmanes o potser que s'allargui una miqueta més en les properes setmanes, aquest període. Però una vegada hagi passat el període aquest, doncs, important posar-se la dosi que ens toca de record. I llavors, i a l'inrevés, sí que s'ha vist que, clar, cada vacuna, cada variant suposa una evolució sobre les anteriors. Malgrat la d'Omicron sembla que ha evolucionat més de la beta que de la delta, però sí que comparteix algunes mutacions. Ja sabeu que Omicron té moltíssimes mutacions. Té al voltant de 32 en la part de la proteïna de l'espiga, que és la que li serveix per entrar en la cèl·lula, i algunes d'elles entre 10 i 12 en la part justa del receptor d'entrada en la cèl·lula. Llavors, algunes d'aquestes mutacions sí que estaven abans en Delta i s'ha vist que si tu has passat Omicron tens una certa protecció davant Delta. Però fixeu-vos que aquí ara ja pràcticament només està circulant Omicron. Tenim casos en els hospitals encara de Delta perquè algunes persones que ingressen a l'hospital tenen estàncies molt llargues, perquè és una malaltia que pot ser molt severa, bueno, veient totes les morts i tot això. Per tant, a la persona que ha passat Delta, si tenia dues dosis abans o el que sigui, quan hagin passat les setmanes, el millor que pot fer és vacunar-se. La persona que ha fet aquesta pregunta voldria saber la referència de l'article
Vale, pues ya se lo... Sí, o si no, el podem incloure a la presentació, que després ja... Sí, sí, lo compartirem allí, vale. Vale. I, bueno, hi ha una pregunta així general, això, que ja ha sortit en més... Si és... Com és que no... Un cop posades les dues dosis, com és que no s'han intentat allargar la immunitat de les persones si són millors els anticossos generats per les persones que no els de la dosi de record? Això se ha mirat inclús l'estudi que us he ensenyat del Carlos III justament comprova això i estudia això. És a dir, una de les columnes té les persones que l'han patit o que han patit la malaltia i que tenen anticossos per haver patit la malaltia i són aquests anticossos. Fixeu-vos que quan estem en contacte amb la vacuna, com la vacuna només té la codificació per la proteïna S, no he posat ara, avui, la imatge de lo que és el virus del coronavirus i lo que és la proteïna S, perquè ja l'havíem posat en alguns webinars anteriors. Però la vacuna només té les instruccions, l'ARN, per codificar la proteïna S, la que li serveix al virus per entrar. En canvi, si tu has passat la malaltia, tu fas anticossos enfront a la proteïna S, però també anticossos enfront a una altra proteïna, que és la proteïna de la nucleocàpside. Llavors, aquí el que ha fet l'estudi del Carlos III és comparar els que han passat una cosa i una altra i ha vist que en tots, quan poses la dosis de record, augmenten els anticossos que tens i que sí que és cert que el que ha passat la malaltia té més anticossos que el que només ha estat vacunat, però que quan tu poses la dosis de record, aquell nombre d'anticossos augmenta tant en els que han passat la malaltia com en els altres. I com vull dir, això són les dades i justament és el que fa l'estudi del Carles III, que encara no està vacunat. És l'estudi en el Covid sènior i és un estudi que sobretot estudia molt el que és persones majors de 65 anys, que té més de 1.200, em sembla, i té un grup també de comparació que també ho estudia, que són les persones menors de 65. I llavors aquí justament va a respondre aquesta pregunta. És a dir, que més anticossos si has passat la malaltia, molt més risc si has passat la malaltia, perquè pots acabar a l'hospital, pots acabar a la UCI, etcètera. Ja ho hem vist en molts casos i en moltes més ocasions que si estàs vacunat. I després, que tant si has passat la malaltia com si no l'has passat, s'augmenten en la dosis de record. Molt bé, doncs. Ja, per mi ja no quedarien més preguntes. Si volen afegir les ponents algun tema més, i si no, que durant la setmana que ve penjarem l'enregistrament de la sessió i les presentacions a l'apartat de residències dins el canal Salut. Doncs jo simplement és agrair de nou a tots els professionals que treballen a les residències i tots els equips de suport de los dos departaments, i també a les professionals d'atenció primària que treballen en coordinació en les residències i a les de salut pública, que també fan molt bona tasca, tota la tasca que fan, que crec que val molt la pena, que vull dir abans quan ho deia la Conxita Barbeta i quan recordaven una miqueta l'experiència de les diferents fases de vacunació, etcètera, pues pensem que ha canviat molt la situació i pensem que entre totes i tots ens en sortirem d'aquesta. Moltes gràcies.